Benaguasil va a tornar a celebrar la festa de Sant Blai, patró local, amb activitats per als més menuts en la plaça Major i xocolata i pan quemau per a tots els veïns i veïnes. Una vesprada divertida i entretinguda per als xiquets, per als joves i també per als majors que van recolzar als membres de la cofraria de Sant Blai que va organitzar la festivitat amb totes les mesures garantitzades. Pues han pensat de fer la festa pues des de les medides, fer tot el que puguem. Avui es comencem el xocolat i els inflables per als xiquets. Demà la tradicional baixa d'estró. L'únic que no anem a fer és l'olleta de Sant Blai. S'ho passem molt bé, som una quadrilla d'amics que estem molt il·lusionats i s'ho passem molt bé, la veritat. I sobretot per el patró, per a que tinga la seva festa. Com ja és tradició, els cavallistes amb els carros van arrossegar els troncs per plantar la foguera acompanyats de la música de la xaranga. El 2 de febrer, dia de la Candelària, va tindre lloc l'encesa de la foguera a la plaça Major, on els membres de la cofradia de Sant Blai van repartir a tots els participants cacaus i mistela per combatre les desnitxelades. Des de l'Ajuntament de Benaguasil, la veritat és que estem molt contents de que la claveria hagi volgut tirar endavant en una festa important com és la del nostre patró, Sant Blai, i que se puguen fer tots els actes. El temps acompanya, la gent està volcada i esperem que siguin de l'agrado de tots. Per fi tornem a tindre la foguera de Sant Blai i per fi tornem a tindre unes festes de Sant Blai. Tot el món volia tornar a la normalitat, no ha pogut arribar al 100%, però vull agrair-li a la presidenta de la cofradía, a Dori, y a todos los de la cofradía de Sant Blai, que sabes que te dedicas este año a poder agarrar y regalar al seu pobre, el seu treball y la seva ilusión. Les dice que hoy celebremos día de demà, el día de Sant Blai, con toca, en toda la prudencia, pero eso significa una ral, la ral que tenemos todos por las nuestras tradiciones y sobre todo por lo que habían heredado los nuestros pares. Así que feliz día de Sant Blai y que tengan todos otra de salud a la que tenéis hoy. La música del tabal i la dolçaina de la colla Camp de Túria va amenitzar la velada amb les danses dels grups La Replaceta de Pedralba, Vamos de Ronza de Navaixes, El Tossal de Llíria i El Realén de Picanya. Des de fa ja molts anys, el dia de la Candelària, la prèvia al dia de Sant Blai, s'encén una foguera a la plaça i es ballen les danses valencianes, una dansa valenciana, i enguany hem vingut el meu grup i jo ataviats amb roba d'hivern, perquè sempre fa un poquet de fred, per a ballar les danses. Comptem també amb la col·laboració de les falleres majors de Benaguasil, Alba i Daniela, i res, a veure si des d'este any s'instauren ja per fi unes danses especials i boniques per al nostre patró Sant Blai. A més, les falleres majors de Benaguasil, Daniela i Alba, també van participar les dansades de Sant Blai. Avui anem a fer una dansa al voltant de la foguera en honor a Sant Blai. És com el primer acte que tenim així en el poble després de tot això de la pandèmia, que s'està començant ja a renaudar tot el món de les falles i activar. La veritat que estem molt contentes ja de poder sentir aquest olor a pólvora i a falles. Pues han sortit Roberto i la veritat que al principi costava, però després ja superbé. Una festa local on no poden faltar les rosquilletes de Sant Blai perquè ens protegisca de la gola.